bonics i boniques, nosaltres som... Ui. Jo soc la Lorena i Jo soc la Montse. avui parlarem sobre situacions adaptades al context Algunes experiències nostres. i els consells per adaptar-se al context. Esperem que us agradi! Per entendre bé el contingut del context necessitem saber bé què és. El context és la forma en la que parles amb algú en un moment concret. En la forma volem dir que no parlaràs a la teva mare com li parles als teus amics. Per exemple, si vas a una entrevista de treball, parlaràs educadament i amb un vocabulari adequat, amb qui t'estigui fent l'entrevista, com per exemple, hola, bon dia. Però no li diràs, hola tio, com vas? Hola, tio, com vas? Em perdoni? Que com va la vida, tonto? Quina mala educació que tens. O per exemple, si tu ets en un parc, Pots córrer, saltar, jugar... però si tu ets a la teva classe... No pares. I ara el segon exemple. I ara farem l'exercici 7 i 8 de la pàgina 52. No em dóna la gana, profe. Torna ara mateix, Manolito! No vull! Per exemple, si estàs de festa, No et posaràs a parlar formalment. però Marta, què fas aquí? Posa't a veure que els homes de la... No em diguis això, només veure vi. Calma't, Marta, tu no veuràs res de vi. Tu veuràs unes rancoles i ja està, que tu no ets una empresària milionària. Deixa'm tranquil·la, només veure vi. Bé, com tu vulguis, però ja t'he demanat 3 tequiles. Ara em vaig a ballar amb aquells homes d'allà davant. Vés-te. Ara interpretarem experiències nostres. Cosina, t'he dit que toquis la porta abans d'entrar, que em passes el cervell. Cosina, jo sóc la teva mare. Com pots dir això? I per últim, ens parlarem de consells per adaptar-se al context. Per adaptar-se al context hem de saber on estem, amb qui, o en cas contrari, us passarà el mateix que les experiències nostres. Hola, bonics i bonics. Mira, fem! I fins aquí el vídeo, bonics i boniques! Espero que us hagi agradat i divertit. Fins a la propera i que tingueu un bon dia!